que avui mateix s'aprovaran les bases d'uns nous Premis Literaris Ciutat d'Olot, els de l'any 2016. Aquesta tarda a la Junta de Govern de l'Institut de Cultura s'aprovaran aquestes bases i totes aquelles persones que vulguin participar tindran temps de fer-ho per tots tres premis, que tot seguit us explicaré, fins a l'1 de març de l'any que ve. És la 50a edició del Premi de Narrativa Marian Vayreda, dotat amb 10.000 euros i que l'obra guanyadora després publica l'editorial Empúries. També és el 50 Premi Joan Teixidor de Poesia Haiku, que també està dotat amb 1.000 euros i també es publica a Viana Edicions. I per últim és el 47 Premi Novel·la Juvenil, dotat amb 4.500 euros i que acabarà publicant Llibres del Segle. Són tres premis que entren a dintre d'aquelles accions que fem per fomentar i promoure la lectura i l'escriptura, en aquest cas sobretot la creació literària, i desitjar doncs, a qui participi gent de la ciutat, gent de la comarca. He de recordar que tot just fa 2 anys doncs, el Premi de Poesia doncs, el va guanyar una olotina, cosa que feia molts anys que no passava. Són premis doncs, que permeten això en els autors novells, en aquells que comencen, doncs, el fet de poder veure publicada una de les seves obres i després distribuïdes per tot el que és la xarxa de llibreries de Catalunya. Per als guanyadors d'aquests premis té molt més valor el fet de veure la seva obra publicada i distribuïda a les llibreries, perquè normalment són escriptors que comencen, que no la dotació econòmica amb què estan dotats.